so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. Hola, sóc en Max i aquests primers dies d'institut m'he sentit molt nerviós perquè ha sigut un gran canvi, però també m'he sentit molt alegre per tornar a estar amb els amics. Hola, em dic Martina. Aquests primers dies de l'institut m'han anat força bé. Al principi estava una mica nerviosa perquè és tot nou, els professors, les assignatures, el centre i també alguns alumnes, però mica en mica m'estic adaptant. Hola, sóc el Nil i els meus primers dies aquí a l'institut estava bastant nerviós perquè no sabia com serien les classes, com serien els professors i si el nivell seria molt més alt. I després ja de la primera setmana vaig començar a relaxar-me perquè les classes eren xules i era molt divertit. Hola, soc Penda i aquests dies a l'institut m'he sentit molt nerviosa, ja que a mi no m'agraden molt els canvis i a l'institut per mi ha sigut un gran canvi. Hola, sóc en Gabriel i els primers dies que he anat a l'institut m'he sentit una mica nerviós, però després, ara que vaig sempre, ja em sento una mica més calmat. I don't think so. No, no, no.